Hola, avui ens trobem al MACA, al Museu de Matemàtiques de Catalunya, com a centre adherit a la campanya I tu, jugues en català? La nostra botiga, i en la botiga en la que tenim jocs que les instruccions estan en català i que potenciem d'aquesta manera que es pugui jugar en català. En aquest cas us presentem el joc dels gratacels. El joc dels gratacels el vam descobrir fa temps un quadernet que es va enviar a les persones que havien participat a les proves Cangur. Els que esteu ficats amb les mates sabeu què són les proves Cangur. Són importantíssimes a nivell internacional, i estaven en paper i d'aquella manera no ens acabaven de funcionar, i d'aquí van anar sortint diferents propostes fins que vam arribar a aquest format de gratacels que resulta molt divertit. Es tracta de 4 peces de 4 colors, 4 mides diferents, i la idea és posar-les distribuïdes sobre els taulells de manera similar a un sudoku, que no n'hi hagi cap de repetida, ni d'alçades ni de colors. Però a més tenen l'afegit que hi ha uns números a la base que ens indiquen quants edificis veurem des d'aquell punt de perspectiva. Per exemple, aquí hi ha un 4, doncs està clar que si n'he de veure 4, els hauré de posar per ordre d'alçades, i així en veuré 4, d'acord? Aquest 4 d'aquí. Però aquí tinc un 1, per tant, si només en puc veure un, està clar que hauré de posar el més alt. El més alt, que tapa tots els altres. Busquem un altre 1, aquí en tenim un altre. I ara, com que hem dit que era tipus sudokus, l'última que ens queda groga, la més alta, fixeu-vos que l'única filera i columna que ens quedaria lliure és aquesta, perquè les altres ja tindrien groc, i així anirem completant tenint en compte precisament aquests petits detalls de la numeració. D'aquest model nosaltres hi afegim dins del joc fins a 30 propostes diferents, anar augmentant la dificultat, i si us les acabeu totes i a més les indicacions que us proposem, aleshores hem dissenyat l'ampliació. Aquesta ampliació té aquestes peces que són per construir 5 alçades diferents, o sigui, afegim aquesta alçada de petits, una més de cada un, i tornem a tenir aquí el joc des del nivell fàcil i tots els altres nivells, difícils i molt difícils. Pensem que és un joc molt engrescador i que permet introduir moltes qüestions de matemàtiques i a més la conversa entre les persones que hi poden jugar, perquè tot i que sembla un solitari on es pot jugar amb grups i de més, és perfecte per preguntar-nos això de i tu, jugues en català?